Soc Gabriel Ginebra, ja està aquí posat. Ja m'han presentat abans. El qual també m'han facilitat la tasca que ara havia de fer de presentar el Pedro Nueno. Jo vaig coincidir amb ell, la veritat, fa més de 20 anys. Jo era un jove professor que entrava just a l'IESE i ja ell era el referent. O sigui que... I ho segueix sent, eh? I ho segueix sent amb aquesta... gairebé etiqueta que es posa, que abans en comentaven, perdó, la idea del gurú, que fa un efecte que a més és molt positiu i crea molt actiu, no? Que és, que ja no és que ha fet moltes coses i efectivament les ha fet. Jo, per exemple, destacaria que abans ha acabat per dir que ha escrit més de 14 llibres i innumerables articles, sinó que d'alguna manera, a partir d'aquest moment, ja totes les coses que fa tenen aquesta projecció. Per mi, el Pedro és un exemple d'aconseguir coses. Jo m'atreviria a dir que no és una persona especial, amb aquesta idea de carisma que ens ve del cel, i que, sinó que és especial perquè aconsegueix coses. No? Aquesta idea de que les persones especials són diferents, no, són diferents precisament perquè fan coses, i amb això sí que ha sigut un exemple en molts sentits. I en aquest sentit, la seva participació aquí, jo diria que no és només com a expert, que ho és d'un munt de temes, sinó més aviat com una persona que ha estat capaç d'elaborar, difondre i generar coneixement i reconeixement. Recordo fa anys, la primera, en un quiosc de la ciutat, vaig veure un llibre del Pedro Nueno, no? En una col·lecció que s'havia... Ja vaig dir, o sigui, feia molts anys que hi havia gent que pensava, etc., però el que va tenir el coratge d'empènyer i de fer que aquell coneixement s'extengui i es concreti en productes, en molts sentits ha estat ell. No? Bé, per tant, és un exemple el que diu, però més encara la força per fer coses i per extendre, i en aquest sentit jo crec que és un dels punts claus de les comunitats de pràctica. Potser coneixement, doncs a vegades n'hi ha i ens en sobra en el món continental, però a vegades hem d'aprendre d'altres mons aquesta capacitat de convertir aquest coneixement en discurs, aquest coneixement en productes del coneixement que es poden extendre internacionalment, fins i tot a partir d'aquí. Doncs res més, té la paraula el Pedro. Bueno, molt. Em van donar aquest títol, L'economia del coneixement i la recuperació econòmica, i bueno, jo he tractat de fer alguna cosa amb la idea aquesta de l'economia del coneixement i la recuperació econòmica. Parlem moltíssim de l'economia del coneixement i bueno, jo no hi crec massa, és a dir, amb l'economia del coneixement només. I ara ho explicaré. És a dir, normalment quan la gent parla de l'economia del coneixement, doncs parla d'empreses, perquè l'economia doncs, són empreses, activitats, que estan basades, s'apoyen en temes de coneixement, és a dir, temes més avançats, com pot ser les tecnologies de la informació. Hi ha moltes empreses que van sorgint en àrees d'aquestes, o tecnologies de la comunicació, és a dir, doncs, via telèfon mòbil o via com sigui, o amb les ciències, els coneixements nous, com pot ser la biotecnologia, no? És a dir, o com pot ser la enginyeria genètica, o com pot ser la nanotecnologia, és a dir, coses que porten del producte, doncs una gran part del que hi ha allà és coneixement, noves idees. No? Bueno, de vegades jo he sentit que bueno, el futur nostre com país hauria de ser més a l'àrea de les tecnologies, ser un país basat en l'economia del coneixement. Bueno, m'agradaria explicar una mica això, no? Qui és l'entorn natural? Com és l'entorn natural per a les empreses aquestes, empreses molt intensives en coneixement? Bueno, jo tinc aquest
gràfic que diu l'ecosistema Pool. Això, tothom parla d'això, però és un invent meu, i ho puc demostrar, dels anys 70, és a dir, que aquesta cosa és molt, molt antiga. No? I què diu? El que tenim al mig aquí en verd és una empresa basada en la tecnologia, una empresa de coneixement. No? Què és el que tira d'una empresa d'aquestes? Doncs tira un món molt especial. Per exemple, un món on hi ha capital risc, capital disposable per invertir-se en aquestes coses, amb la idea de que funcionen i després això doncs, sigui un gran èxit empresarial, que està especialitzat, és a dir, si un vol fer una empresa nova que és amb tecnologies de la informació i el que sigui, doncs pot anar a un puesto que diu capital risc per a empreses de tecnologies de la informació. No? I entra allà amb el seu projecte i allà hi ha un senyor que ho analitza i diu, doncs sí, mire, posarem diners amb això. No? Això és el venture capital, el capital risc. També on hi ha centres de recerca importants a les universitats, però amb massa crítica, és a dir, amb una certa dimensió. Pensem que de vegades treure un nou principi que pugui curar, que vingui de la biotecnologia, el cost a la inversió que s'ha de fer per això pot ser més de 1.000 milions d'euros i potser estem parlant d'un període de 10 anys, és a dir, que necessitem uns centres d'informació amb massa crítica. Per exemple, jo he estat porto 6 anys al Consell de la Harvard Business School, l'escola de negocis de Harvard, que forma part de la Universitat de Harvard. Cada vegada que tenim consell ve la presidenta de la universitat, que es diu Drew Gilpin Faust. Una senyora que ens fot una bronca, cada consell ve allà i ens diu, bueno, si vosaltres aquí a l'escola de direcció d'empreses voleu fer alguna cosa de gestió amb el camp sanitari, no inventeu res, treballeu conjuntament amb l'escola de medicina de Harvard. Si voleu fer alguna cosa amb l'àrea de la gestió pública, doncs no us hi inventeu, treballeu amb l'escola de gestió pública de la Universitat de Harvard, la Kennedy School of Government. És a dir, aquesta senyora sempre li sembla que hi ha risc de que Harvard no sigui gran. Que, és a dir, va buscant a veure com podem col·laborar més totes les facultats perquè i estem parlant de la Universitat de Harvard. No? Una altra cosa que tira, professional amb experiència. Què passa amb un senyor que surt perquè es jubila o el jubilen de la Nestlé o el jubilen de la Hewlett-Packard, bueno, és un senyor que té una experiència brutal, uns contactes impressionants. Normalment aquests senyors, Amèrica, doncs passen a ser consellers, moltes vegades sense cobrar, d'empreses d'aquestes noves que es generen en aquest camp, perquè tenen els contactes, tenen experiència, tenen coses. Pràctiques tecnològiques de grans consultores. Si dius on té una consultora important com pugui ser McKinsey, on té el centre, on té les millors persones del tema d'automoció, segurament a Múnich, i on té el centre, on té les millors persones amb temes mèdics, probablement a Boston, i on té de les 200 oficines que té pel món la gent més preparada en temes de tecnologies i informació, probablement a Palo Alto. És a dir que bueno, aquestes empreses consultores, el seu coneixement també el tenen distribuït per tot el món, però les persones claus de cada àrea estan en un puesto que forma part d'aquest ecosistema que diem. No? Grans empreses, moltes vegades les grans empreses doncs, estan treballant amb el seu desenvolupament de productes, però de vegades els hi falta algo i llavors surten a buscar-lo i troben una empresa petita d'aquestes que estan fent recerca, han avançat en camps d'aquests capdavanters i llavors van i les compren. No?
per incorporar-les, perquè és un bloc que els hi fa falta. No? Clar, a puestos com aquests que he dit, sigui Boston, sigui Palo Alto, doncs tens moltes empreses que també tenen allà els centres de recerca, propers a les universitats, propers a tot això. Esdeveniment tecnològic específics, és a dir, doncs, fires, reunions, congressos relacionats amb temes tècnics on es reuneix molta gent del sector i llavors es posen en contacte, es compren, es venen, es passen, tal. Bueno, això és l'ecosistema que tira d'empreses d'aquestes basades en coneixement. No? Clar, com és el nostre sistema, el sistema que tenim aquí, al nostre país? Doncs tenim poc d'això de capital risc, no sé si heu vist molts puestos anant pel carrer que digui capital risc, entri si vostè vol capital, entri aquí a buscar-ho. Empreses que tinguin també el cartell es compren, empreses petites home, vas a Boston i veus Novartis per allà, veus les grans companyies, però aquí no les veiem massa, no? Quines consultores tenen aquí les pràctiques de temes de coneixement? Doncs tampoc massa. Tenim 70 i pico universitats, totes volen tenir de tot, i les unitats que tenen són petitetes i amb pressupostos molt reduïts. És a dir, els professionals que jubilem doncs moltes vegades doncs queden jubilats, és a dir que s'ha acabat, no? Total, que el que surten d'aquí són empreses fràgils que van caient aquí al buit perquè no tenim aquest ecosistema, i amb uns diners públics que no surten aquí a la foto, però amb uns diners públics bastant superficials, és a dir, de tant en tant es parla, surt aquí un conseller dient que hem de potenciar l'economia del coneixement i llavors surt un programa que el que vulgui tirar endavant una empresa pot passar per un puesto, presentar una proposta i treure 15.000 euros. Com a aportació per tirar això endavant. Amb 15.000 euros no es pot fer res de tot això. Estem perduts? No, es poden fer coses. No? Amb ajuda dels meus companys, perquè en aquest món les coses que no es fan amb equip doncs no surten, doncs hem creat al voltant un ecosistema d'aquests. Jo fa 10 anys vaig decidir que crearia un fons de capital risc. Allà, entre nosaltres, a l'IES no els agradava massa la idea, perquè a veure si aquest ara farà aquí un desastre, però tampoc em van dir que no, i mai m'han dit que no. I vaig crear un fons de capital risc. Aquest fons va ajudar a algunes empreses, vaig agafar gent d'aquesta jubilada amb coneixements que fossin consellers d'aquestes empreses, vaig crear una mica aquest ecosistema per allà, i on no tenia alguna cosa doncs feia un pont per tenir-lo en relació amb un puesto on estigués. Van passar 3 anys i el tema va funcionar. Llavors doncs, vaig aixecar un segon fons de capital risc, va funcionar, un tercer fons de capital risc va funcionar, i ara fa uns mesos vam celebrar el 10 aniversari de tot això amb una gran celebració que va fer el meu jefe, perquè és bo que perquè ha sigut un gran èxit. Jo vaig deixar un quart fons aixecat, vaig participar jo mateix com soci perquè veien que fins quin punt crec en aquest tema,
i ho vaig passar amb un altre company perquè totes les coses, doncs, bueno, amb aquests temps hem creat 26 empreses, més de 2.000 llocs de treball, i són empreses d'aquest tipus de coneixement, és a dir, no estem perduts, és a dir, es pot fer, fins un professor pot fer aquestes coses, és a dir, que vol dir que ho pot fer tothom, no? Bueno, tinc un altre company que ha creat un altre invent amb aquesta línia i, bueno, el tema està funcionant i tenim algunes empreses que ja estan per tot el món, és a dir, que són empreses bastant d'aquest món del coneixement totes, no? Bueno, jo deia, estem perduts? No. Tenim una cosa boníssima, que és la indústria. La indústria i els serveis. Perquè és que sobre la indústria és on millor creix l'economia del coneixement. És a dir, quan la gent parla de l'economia del coneixement, moltes vegades és com dir, bueno, la indústria és per tancar-la, és el passat, i el futur és l'economia del coneixement. No. El nostre és la indústria, i amb una bona indústria, a sobre d'allà, creix aquesta economia del coneixement. Aquí he posat unes quantes empreses, que totes d'aquest país, totes que estan pel món, te les trobes a tot arreu. Jo he de viatjar moltíssim, i una cosa que faig sempre que puc és escapar-me a un centre comercial. Si és a Xangai, ja vaig a un hotel que està al costat d'un centre comercial, i encara que siguin 15 minuts, jo m'escapo allà, faig un recorregut i després els foto una bronca als de Borges si no tenen l'oli allà, els foto una bronca als de Nutrexpa si no tenen el Colacao allà. És a dir, però, bueno, ara, per exemple, doncs, l'oli de Borges està per tota Àsia. Bueno, ja els hi vaig dient, mira, esteu a Jakarta, molt bé, esteu aquí, molt bé. El de Colacao, t'he vist el Lotus Supermarket a Xangai, però no ho hem posat. A veure com ho arregleu, això. És a dir, estic a lo millor 15 minuts, però amb aquests 15 minuts, home, els de Mango, molt bé, els de Zara, doncs molt bé. Fa 3 anys que vaig posar en marxa l'escola meva de Xina, la vaig posar en marxa a Àfrica, basada a Ghana, a Accra. Aquesta setmana vinent, doncs, he de fer Xangai, Accra, Boston. Tinc una graduació allà de la segona classe, però a l'hotel on vaig, allà a Accra, el quarto de bany és roca. Bueno, doncs, la televisió és Samsung, però almenys tenim el quarto de bany és roca, ja els hi he dit. Bueno, us heu enterat que Àfrica existeix. S'està construint horrors. Hi ha uns atascos de cotxes impressionants perquè a Àfrica estaran molt bé, però molta gent no sap que existeix, no? Bueno, vull dir que tenim una bona base d'empreses que són industrials, moltes d'elles, però que a sobre, Mango, gràcies a que és una empresa que està per tot el món, té aquí més de 1.000 persones treballant a disseny. Això és economia del coneixement. Té potser 1.000 persones treballant a logística. Això és economia del coneixement. Gràcies a que té gent a botigues per tot el món. I gràcies a que té com 60.000 empreses treballant en algun puesto, no en aquest país, algunes sí en aquest país, amb indústria tèxtil. Però gràcies a tot això, sobre pots tenir aquesta economia. Però no desconnectada, no una cosa desconnectada de l'altra, no? Tenim també empreses de fora que estan implantades aquí, no normalment amb gestió d'aquí, és a dir, que, bueno, són grans. Si ara, per exemple, el grup Volkswagen, la SEAT,
L'altre dia el president de SEAT en un acte a l'IES ens va explicar el programa que té de començar a fabricar cotxes aquí per exportar a Xina, és a dir, hi ha uns quants models que es faran aquí i s'exportaran a Xina, de SEAT i d'Audi, fets aquí a Barcelona. Bueno, això vol dir que som competitius al mercat xinès. Bueno, això és importantíssim. Un exemple, la indústria de l'automòbil, que és una de les que jo estic enamorat. No? Una fàbrica de cotxes, per cada empleat que hi ha a la fàbrica de cotxes, hi ha 9 fora treballant per això. És a dir, té una capacitat de ser una locomotora i entre aquests 9 que hi ha fora, doncs tens de tots, uns que estan a proveïdors i són industrials, però altres que són d'economia del coneixement també. Aquest és el panorama de fàbriques de cotxes a Europa. Surten, doncs, ja veieu, 18 o 19 aquí a la península Ibèrica, però la concentració de fàbriques de cotxes està al nord de França, Alemanya, aquesta zona de per aquí, sud d'Anglaterra. Bueno, no té massa sentit això. Ells són molt més cars que nosaltres i són menys efectius que nosaltres, és a dir, per aquesta indústria, però bueno, és una raó política, però bueno, ho tenen així. Ells manen a la indústria perquè les fàbriques de cotxes o són la BMW o són la Volkswagen o són la Renault o són la... És a dir, que si manen, doncs moltes vegades tenen les fàbriques a prop de casa seva. No? Què necessitem perquè vingui i per retenir aquesta indústria? Perquè home, si SEAT pot exportar cotxes a Xina, doncs un xino podria establir-se aquí i fabricar cotxes per Europa, no? Igual que un japonès va venir aquí, Nissan, per fabricar cotxes per tota Europa. I ara qui té la potència? Aquest senyor, aquest xino que ha comprat Volvo, jo el conec molt bé, el senyor Li Shufu, aquest s'ha comprat Volvo, fa un mes que vaig tenir una reunió allà que va venir d'automoció, i va dir que el dia d'abans el príncep de Bèlgica havia anat a Xina a donar-li les gràcies per haver comprat Volvo, perquè Volvo estava a punt de tancar, ningú volia aquesta empresa, i té dues fàbriques, una a Suècia i una altra a Bèlgica, i a la fàbrica de Bèlgica en aquest moment estaven contractant 1.000 persones. Però és que ara ha anunciat que contracta 10.000 persones. És a dir, una empresa que anava a tancar ve un emprenedor xinès i la posa a tope. Està guanyant diners, està funcionant a tot el món, està fent plantes. Bueno, doncs aquest tipus d'inversor no podria venir aquí. Jo estic treballant en aquest tema, de que vingui algú i s'estableixi aquí. I bueno, si SEAT pot exportar d'aquí a allà, doncs més fàcil és fabricar aquí i vendre al resto d'Europa. Què necessitem per això? Home, una bona recepció. Nosaltres som bona gent en rebre els estrangers. Necessitem espai, un lloc on puguin estar. El tenim. Ja he rebut alguna carta, algun mail d'alguna persona que em coneix i diu, home, ja sé que hi ha uns terrenys per allà que són de l'Incasol i que podrien ser industrials, però i que tu estàs treballant millor a portar uns xinos per fabricar cotxes, però home, com són uns terrenys molt bonics, si els poguessis suggerir que anéssim a un altre puesto, és a dir, que ja tenim gent que està en contra d'aquestes coses, no? Però pensem, 1.000 treballadors allà, 9 fora, 9.000 fora. Gent qualificada,
tot això requeriria gent a màrqueting, els tenim, gent a ventes, els tenim, a enginyeria, tenim quantitat de gent, joves inclús, a disseny, tenim, treballadors qualificats, doncs també els tenim, és a dir que tot això és el que requereix una infraestructura industrial. Tenim proveïdors de tot en aquest país. Tenim logística. Bueno, si agafes el pont aeri i et tenen donant un parell de voltes sobre Barcelona abans d'aterrar, allà sobre la zona del port, tots els... el que veus a baix, que són els sostres de tot allò, logística, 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 quilòmetres quadrats de logística tenim. Un aeroport que, bueno, ara que no ens senten, podem dir que no està malament, un port que és fantàstic, és dels millors ports que hi ha al món, molt ben gestionat, el port de Barcelona és una joia que tenim, és el port més proper a Xina que hi ha a Europa, ja en aquest moment està funcionant per portar moltes coses que arriben aquí i després es distribueixen a Europa, és a dir, que podríem ser un punt d'aterratge. Ferrocarril necessitaríem acabar aquest enllaç mediterrani, està planejat, però això ens aniria fantàstic. Autopistes, no estem malament, hi ha altres països millors, però no estem malament a Europa, gràcies a el que es va fer, més que el que s'està fent. Necessitem infraestructura de serveis, però no estem malament, tenim consultoria, tenim serveis financers, tenim serveis jurídics amb capacitat internacional, tenim bona formació. I tot això és l'economia del coneixement, que una indústria per establir-se diu, però hi ha de totes aquestes coses perquè tot això ho necessitem. Bueno, sindicats. Jo diria, també que no ens sentin, que els sindicats d'aquest país són bastant raonables comparats amb els sindicats americans, la United Auto Workers, va portar General Motors a la fallida, va quebrar General Motors per les pretensions brutals de, clar, després una vegada fent fallida, doncs ja es va acabar tot, va treure milers i milers de persones, però va haver de passar per la fallida, parar, perdre mercat, és a dir, per la irracionalitat d'uns sindicats amb unes pretensions impossibles, impossibles absolutament d'aconseguir en aquell sector. No? Els sindicats italians, doncs, bueno, han portat el senyor Marchionne, que és el president de Fiat, a dir, bueno, doncs jo em surto de la cofeindústria, no vull saber res de tot això, i a més cancel·lo tots els contractes amb els sindicats. Ara comencem, si voleu, fabrico aquí, si no, fabrico en un altre puesto. Bueno, esperi, senyor Marchionne. Jo estic a algun consell d'alguna empresa que està més d'un país i, bueno, fas una adquisició d'una empresa que té una sèrie de fàbriques i has de fer, lògicament, has de tancar alguna perquè no necessites tantes fàbriques. Tancar una fàbrica a França és horrorós, complicadíssim, perquè pots arribar a un acord amb els treballadors, però llavors els sindicats no ho accepten i has de tenir una negociació amb els sindicats i després potser acabes amb un jutjat. Això per vostès és bastant comú, però per un empresari doncs menys. No? Aquí a Espanya, si arribes a un acord amb els treballadors, doncs és que el que aquí pots fer en una setmana a França potser costa, requereix 6 mesos, però estem parlant de coses d'aquestes. Itàlia també, Alemanya no diem. Clar, això que ara a convèncer un xino és molt important, de dir, bueno, és que aquí som bastant més raonables que en altres puestos, no? Ja dic, això no els hi diguem, però
però és així. És a dir, afortunadament, els nostres sindicats són més raonables en casos de problema, i jo tinc bastant experiència en això, que els italians, els francesos, els alemanys o els americans. Costos. Bueno, tenim uns costos raonables en aquest país. Es poden millorar? Per suposat, sempre es poden millorar, però estem amb uns costos raonables, i si no, no estaríem ara exportant cotxes a un país com Xina. L'economia es globalitza. És a dir, això de fer, que jo he fet tota la vida d'aquests fons de capital risc, també he aixecat una a Xina, i l'he aixecat a Xina amb la idea de que els xinos puguin invertir també si porten un projecte, però a més ho he obert a exalumnes meus d'aquí i exalumnes de Harvard, és a dir, que vulguin fer coses a Xina. És a dir, que en aquest moment un alumne que ve amb un projecte... El món és pla. Fas una escola de management a Àfrica i no, això la gent, ostres, tal i qual. No. L'economia està globalitzada. Jo, no sé, vaig pel món amb molt respecte, perquè això m'ho van ensenyar a Harvard, però no veig cap problema de fer coses o a Amèrica o a Xina o on sigui. És a dir... I el mateix model el pots fer funcionar a qualsevol puesto si ho fas amb claretat, amb honradès, amb ètica, amb humilitat i amb professionalitat. Jo crec que això surt. Per això jo crec que jo recomano a molts empresaris que deixin de viatjar amb la fàbrica a l'esquena. Això de dir, bueno, és que els costos aquí són més baixos, els costos allà... No, el que s'ha de pensar més és amb el client, amb el mercat, amb aquestes coses. No? Veurem menys d'això. Ja hi ha gent que va posar una fàbrica a Xina, després la va posar a Vietnam perquè els costos eren més baixos, després la va posar a l'Índia perquè els costos eren més baixos i després ha acabat portant-la una altra vegada aquí. No? És a dir, el món es globalitza, els costos es van fent comparables i el que hem de fer és conèixer més aquesta fase d'apropament al mercat que dèiem aquí, la part més de coneixement, més de les persones, el resto serà igual. Quines àrees d'oportunitat passen davant? Doncs, bueno, ara es parla molt de la sostenibilitat. Jo, com ja sóc gran, em recordo que quan vaig arribar a Harvard, jo vaig anar allà l'any 70, vaig estar 3 anys fent el doctorat allà, i em vaig anar amb la meva dona i un nano petit d'un any. Vam tornar amb 2 més, que són americans. Però la primera cosa que vaig veure era una gran manifestació, que l'any 70 en aquest país no veies masses manifestacions, no? Perquè encara estava Franco. Però bueno, primera cosa, una gran manifestació allà, i què és això? I van dir, bueno, és que en 15 anys el món no serà capaç d'alimentar a la població. És a dir, ja el tema era la sostenibilitat, però la forma de la sostenibilitat de l'any 70 era que el món no seria capaç d'alimentar a la gent. Ah, ostres, jo pensava, pobre nano, tu, un any no arribarà al 16, no? I, bueno, unes manifestacions. Llavors, el que es va pensar és que es podia treure aliments del fondo del mar, del fons marí, transformar algues en aliments. Una empresa com British Petroleum va fer inversions de 4.000 milions d'euros ja en aquells temps buscant algues que es poguessin transformar en aliments. Afortunadament per ells el que van trobar és petroli al fons del mar. Però
no us podeu imaginar la quantitat de casos i de material que estudiàvem a Harvard del fondo marí, perquè la idea era que, bueno, que això s'acabava. Bueno, després tot el tema de la sostenibilitat va desaparèixer, i no hem parlat més fins fa 4 o 5 anys, que va sortir una altra vegada en força, i bueno, jo crec que ja està baixant una mica. Cada vegada ens deixa alguna cosa, és a dir, home, jo crec que reciclar és bo, jo crec que estalviar és bo, jo crec que fer dissenys que siguin molt més efectius per lo que fem, i que ens permetin estalviar energia, llum, el que sigui, tot això és bo. Que fer cotxes que consumeixin menys és bo. De fet, tot el tema elèctric, els fabricants de cotxes ho veiem com una amenaça, els fabricants de cotxes clàssics, el president de Mercedes-Benz, el Dieter Zetsche, que el vaig tenir durant una conferència, va dir: en 2 o 3 anys el que tenim, el que sortirà de la recerca que estem fent, són uns motors que donaran la mateixa potència amb la meitat del consum i que a més contaminaran zero, motors convencionals. Però vull dir, el que s'està fent en aquest moment gràcies a aquesta moguda que hem fet de sostenibilitat, doncs tema de reciclatge, doncs també cada vegada es parla més d'aquest tema. No? Per exemple, uns exalumnes, una d'aquestes inversions que hem fet amb aquest fondo de capital risc que us he dit que vaig posar en marxa, va ser un parell d'exalumnes holandesos que jo crec que es volien quedar aquí a Barcelona, i per quedar-se els tios van inventar, sabeu, els tetrabric, no? Els envasos aquests tetrabric, aquests porten paper, alumini i plàstic. I això era escombraria, és a dir, una vegada tu acabaves o llançaves això, doncs acabaven tots matxacats i sota terra, és a dir, això era escombraria. Bueno, aquests nanos van venir amb un projecte per reciclar això. El tema tenia sentit, tenia una certa lògica de que semblava que es podia fer, tecnològicament era una mica complicat, però el problema més important és que necessitava una màquina enorme, i clar, nosaltres podíem posar diners, però no podíem posar milions. No? Bueno, els tios s'ho van arreglar per convèncer a una empresa paperera aquí a prop de Barcelona, que es diu Stora Enso, i al final han fet una màquina horrorosa, una màquina enorme, que l'han posat a Stora Enso. Per un cantó entra aquesta escombraria dels tetrabrics, i per l'altre cantó surt paper, pasta de paper i blocs d'alumini. I el que fa la transformació és l'energia que va amb el plàstic. Però, a més, resulta que la màquina no necessita tota l'energia del plàstic. És a dir, que només el 80%. Clar, com això està instal·lat a Stora Enso, Stora Enso aprofita el 20% d'energia que la màquina produeix i li sobra. És a dir, que ara Stora Enso, una paperera, té aquesta màquina, agafa escombraries, que abans costaven un diners per amagar-les, ara entren per un cantó, tenen pasta de paper que els hi va bé pel seu negoci, és un input que surt gratis de la màquina, blocs d'alumini que els poden vendre, i encara els hi surt energia gratis d'aquesta màquina. El dia que fa un parell de mesos vam inaugurar això, i nosaltres tenim una participació en aquest negoci, aquests nanos li van posar el nom Alucha a l'empresa, Alu d'alumini i Lucha de la lucha que han portat per fer-la realitat. Alucha és el nom. Nosaltres participem, tenim una participació a Alucha, que suposo que serà un gran èxit. Però bueno, allà estava el president Mas, estava el president de Tetra Pak, l'empresa mundial que fa els envasos aquests, el tio feliç, perquè fins ara, clar, el Tetra Pak és un envàs molt, molt volgut, però
era escombraria, i ara el tio pot dir, no, això és reciclatge, és reciclable. El president mundial d'Estora Enso, allà, ostres, i nosaltres... És a dir, i el president Mas deia, això és impossible, no m'ho puc creure. Com és possible que en un període de crisi tinguem un procés que recicla al 100% una escombraria, que treu energia en un moment que tot parlem de que no tenim energia, que produeix alumini gratis, i que, a veure, com és possible? Clar, jo els vaig dir a aquests exalumnes, bueno, i ara quina és la següent? Diu, ja estem a Alemanya i anem per una altra... Clar, això serà un èxit global. Però vull dir que tota aquesta idea de reciclar es pot estimular, i això és economia del coneixement, sí, però molt apoyat sobre la indústria. És a dir, si no haguéssim tingut una paperera allà, i si no, doncs això no podria haver sortit sol. Bueno, aplicacions basades en els mòbils, cada vegada hi ha més, és a dir, cada vegada hi ha més, passen per davant. La sanitat té unes possibilitats d'innovació brutal, però brutal. Fa poc vaig estar en un tema, en un acte del Banc Mundial, on deien que als Estats Units les ineficiències sanitàries són de l'ordre de 200.000 milions de dòlars. Als Estats Units, 200.000 milions de dòlars, ineficiències. És a dir, clar que hi ha coses que es poden retallar, però el primer que s'ha de fer és fer una anàlisi de quines són aquestes ineficiències i treure les ineficiències i no el que funciona bé. No? Però la sanitat és un món infinit d'innovació. Bueno, Xina són 1.400 milions de persones, necessiten de tot, allà es poden fer infinitat de coses i veus doncs, contínuament doncs, amb coses que van sorgint allà, d'empresaris d'aquí, d'empresaris d'allà, però hi ha empresaris d'aquí que estan fent coses interessants allà. Àfrica, bueno, doncs, ho tenim aquí al costat, aquí tinc un africà amb un mòbil. És interessant, jo estic en una competició que organitza el Wall Street Journal d'innovació i, curiosament, estan sortint moltes innovacions a Àfrica, que hi ha empreses que les estan llançant a Àfrica via mòbil. Què passa? Un africà que arriba a la civilització, ell creu que ha arribat a la civilització quan té un mòbil. És a dir, el símbol d'arribar a la civilització és el mòbil. Un país com Ghana, que són 28 milions de persones, potser hi ha 25 milions de mòbils en el país, però ja és un país més avançat. Però vull dir que el primer que la gent allà vol és un mòbil. Però clar, una vegada tens un mòbil, tu li pots donar moltes coses que no hi ha altra alternativa. Serveis mèdics, per exemple. Serveis mèdics, doncs, via missatges, via mòbil, via connexió, que a més després, com el mòbil es pot localitzar on és, en un puesto pot sortir, aquest és un dels premis que hem donat a una companyia com Novartis, és una companyia farmacèutica, que després diu, un metge tracta el pacient via missatges o via trucada, més o menys capta el que té i li recomana anar a un camió farmàcia, perquè tampoc hi ha farmàcies, però hi ha de vegades camions que van a un puesto o un altre, i depenent on localitza aquest senyor i on està aquest camió farmàcia, l'envia allà i li dona el tractament. Bueno, d'aquestes coses estan sortint una quantitat de coses basades en el mòbil que potser algun dia alguna d'aquestes es transformarà en algo que ho farem servir per aquí. Però vull dir, a Àfrica mai tindran telèfons fixes, ja serà tot basat en el telèfon mòbil o en sistemes de connectivitat que a nosaltres de vegades ens costa més perquè no estem acostumats.
Però allà, com no hi ha res, doncs tot entren en una civilització que és la civilització del futur. Bueno, i per suposat, a Europa i als Estats Units, on tenim empreses febles que es poden millorar i que pot haver apoyos oficials en aquest moment en alguns països, i aquí no surt, però hem d'anar a parar aquest capital risc, que és un tema que es podria incentivar, perquè si es creen molts llocs de treball, doncs, home, que tinguéssim algun tipus d'incentiu, que avui no el tenim, per crear aquest capital risc, doncs aniria molt bé. I, bueno, per acabar, només dir que una cosa que sempre els dic als meus alumnes, moltes vegades l'oportunitat la tenim al costat i no la veiem. Com aquest caçador que està buscant el bitxo i no el trobarà, i el té ben a prop. Doncs això és el que passa moltes vegades amb l'oportunitat, que la tenim al costat i no la veus. Però potser el que hem de fer és, quan pensem en l'oportunitat, mirar sota la taula, mirar a l'altre cantó, i això, de vegades, si ho fem amb equip, ajuda. Si ho fem amb un equip, ajuda. Moltes de les iniciatives aquestes que hem tirat endavant han sigut més d'una persona. És un equip. Jo crec moltíssim en el treball amb equip. Bé, doncs acabo aquí. No sé si he abordat el tema com vostès volien, però... Bé, gràcies. Bé, tenim encara alguns minuts per fer algunes preguntes, però volia agrair especialment aquest últim missatge, que a més em sembla que és un missatge que empalma molt amb el que després comentaré jo, que és precisament que la gent la tenim, o sigui, que al costat tenim gent molt vàlida, però també... M'ha recordat aquesta imatge que a vegades la realitat supera la ficció. Jo, de fet, estava amb una empresa que ja no existeix, de totes maneres no diré el pecador, però sí el pecat, i estàvem servint, així era una consultora grossa, estàvem servint amb una empresa de la ciutat també, i aleshores això mateix, o sigui, jo estava intentant millorar les persones i fer una formació, i amb el sistema de compartir coneixement, que fins ara, un dia comentàvem amb el Jesús, ha funcionat més a les organitzacions, que és amb qui comparteixes la impressora, perquè aleshores vas a recollir alguna cosa i trobes un foli d'una altra cosa, no? I dius, ostres, això, qui ho està fent, no? Doncs resulta que vaig descobrir a la meva pròpia empresa que hi havia, a la pròpia impressora, un grup de la meva pròpia empresa que estava servint a la mateixa pròpia empresa. Veieu una mica la idea? I la qüestió és que estava fent exactament el contrari del que jo estava fent. O sigui, hi havia un grup, aquesta empresa, extinta, o sigui, però saber quin és, els serveis professionals, que estaven fent una activitat de desenvolupament de les persones, i hi havia un altre equip de la mateixa empresa de consultoria que estava servint a la mateixa caixa d'estalvis, bàsicament pensant quines persones liquidarien, no? El qual realment era... O sigui, que aquesta cosa de trobar-se tan a prop, no?, coses que no sabem o fins i tot que estan contràries les unes amb les altres, em sembla que és un missatge molt bo. Bé, amb això hem donat uns minuts per pensar alguna pregunta. Comentaris? Jo, arrel de l'exposició que ha fet el senyor Nueno, estic totalment d'acord en que tenim gent molt preparada, que n'hi ha gent amb un coneixement alt, que a vegades s'ha de trobar, a vegades estan, i realment crec molt a la indústria. Però hem vist en els últims anys, direm des del 2007 bàsicament en endavant, que s'han destruït molta indústria bàsica. Quin és el motiu real del tema? Perquè, a veure, sí que hem d'apostar per una bona indústria, hem d'apostar per uns bons serveis, però quin ha estat el motiu o l'arrel bàsica de tot aquest desmantellament que hi ha hagut de la indústria? Bueno, en molts casos és una falta d'ètica. És a dir,
que s'hagi, si en aquest moment es reduís, per exemple, la producció de cotxes a aquest país, mantenint la producció de cotxes a Alemanya o França, això seria faltar a l'ètica. És a dir, perquè aquestes empreses tenen accionistes i el que tu has de fer amb una empresa és el que sigui millor per a l'accionista, el que li doni més valor. Però de vegades el que es practica és la política. Si jo sóc una empresa alemanya i tinc una sèrie de fàbriques a Alemanya i tinc una raonable relació amb els sindicats alemanys i ara em baixen una mica les vendes, què faig? Reduir aquesta fàbrica o reduir una fàbrica a Espanya i allà que s'arreglin? Si ho faig aquí, home, és el meu sindicat, és el meu país, que em trucarà la Merkel i que quan acabi amb el Sarkozy. Total, que baixen a l'altre puesto. Jo d'això vaig fer un article, ho vaig repartir al Parlament Europeu, però cap resultat, perquè això requeriria un lideratge polític d'alt nivell dient això: escolti, si vostè ha de tancar, tanqui el puesto on sigui vostè més ineficient i no necessàriament aquí. Hi ha coses que de vegades es fan per raons purament polítiques o per raons que de vegades hi ha un consell que no està suficientment arrelat amb el que porta. Una vegada jo vaig publicar amb el Handelsblatt, amb el diari alemany, un article, una cosa sense donar el nom, que m'ho havia explicat un gestor del sector d'automoció, un alemany. La meva empresa va posar una planta a l'Europa de l'Est perquè els costos allà eren més baixos. Clar, van destinar un tio allà. Ell arriba i diu, bueno, necessitem... allà no havia cap persona preparada, és a dir, havies d'agafar la gent i preparar-los a tot, a Espanya, a Alemanya, on sigui, doncs necessites el que sigui i trobes gent allà, havies de formar-los. Una vegada formats, moltes vegades se te n'anaven perquè algú deia, li pagava una mica més. A Xina, per exemple, la rotació de personal a la indústria és un 25%. És a dir, que una de cada quatre persones se'n van perquè una vegada formades, doncs, en un altre puesto, jo a la meva escola he de fer, faig un programa per secretàries a Harvard. Les porto a un programa de Harvard perquè, clar, esperant el programa de Harvard no se me'n van. Quan van a Harvard després he de pensar què faig ara perquè mantenir a la gent. No? Doncs aquest tio va anar allà, va estar formant a la gent, va començar, tal, se li anaven, no havia cap proveïdor de res... deia al seu, escolta, subcontracteu tot el tema de tecnologies informàtiques, subcontratats, i aquí no hi ha cap subcontratista, allà s'havien de fer tot. És a dir, que al final allò no anava, el van fotre fora, van portar un altre, i així fins al quart. Quan va arribar el quart, al final, que era aquest que m'ho va explicar a mi, li van escoltar i van entendre que els costos de mà d'obra no eren lo important era tot l'altre, les 9 persones que estan fora normalment i que allà no hi eren, la logística, allà diu, bueno, arribava l'hivern, caia una nevada, es quedaven totes les carreteres tallades perquè les comunicacions no són gaire bones i allà ni arribaven subministres ni sortien coses. Després, quan quitaven la neu, tothom ponia la fàbrica en marxa, s'anava la llum i estaves 3 dies... i clar, què diu amb un consell? Quins són els costos de mà d'obra a Romania? Doncs el 60% del que són, doncs hem de posar la fàbrica allà perquè no, perquè no has de mirar, les coses les has de mirar d'una manera més,
més profunda. És a dir, ben mirat, ja dic, jo m'ho he estudiat, porto la meva vida estudiant-ho, i tinc, bueno, tinc 8 nets, és a dir, que estic treballant per ells, quan estic defensant que aquest país és de lo millor que hi ha a Europa per una per indústria, i llavors això a sobre apoya serveis. El que s'ha fet en aquest país amb la farmàcia, es parla de l'economia del coneixement. Quina indústria té més economia del coneixement? El sector farmacèutic. És el que fa més recerca, i van i li fan una tallada de preus brutal, perquè la idea, bueno, com la gent creu que aquests tios tenen diners, doncs això que s'ha fet és carregar-se una part de la nostra base industrial, que és el sector farmacèutic, que va ser dels primers. Si nosaltres vam tenir cotxe elèctric a Barcelona el 1896, tenien una fàbrica al Passeig Sant Joan, carrer Diputació, que feia cotxes elèctrics, primers d'Europa, en aquell temps ja la nostra indústria farmacèutica era capdavantera a Europa. I val la pena llegir-se els llibres d'història d'en Francesc Cabana, perquè és un plaer veure què és el que havia i quina participació teníem. No? Doncs, home, aquesta retallada als farmacèutics no té sentit. Que hi ha ineficiències dintre del món sanitari, segur, però s'han de buscar i s'han de treure aquestes. No a la reducció de preus, perquè si no, el preu, part del preu va a finançar la recerca. Passem per una pregunta més. Hola, no sé si se sent bé. Se sent bé? He llegit un article de vostè molt interessant, que, en el qual parlava que havia estat a Corea del Sud i que un nen de 13 anys se li va presentar com a CEO de la classe. I vostè acabava la reflexió de l'article dient que l'important pel futur d'aquest país, bé, de tots, evidentment, és formar el jovent perquè tinguin en vista el model de CEO, no d'indignat. Jo el que volia comentar és que, per al tema de compartir, jo penso que és fonamental una cosa que es veu molt als Estats Units i que costa molt veure potser a països llatins i especialment aquí, que és reconèixer el talent. Quan es reconeix el talent, la gent va darrere de qui té talent. No darrere en el sentit servil, sinó en el sentit de col·laborar. De col·laborar d'una manera disposada a crear. No sé com què opina d'això. I també volia comentar-li, aprofitant el tema de l'ensenyament, què opina d'aquest llibre tan famós que ha fet que s'ha parlat tant als Estats Units, de l'himne de batalla de la Mare Tigresa, sobre la diferència d'educació als països asiàtics, especialment Xina, i als països occidentals. Bueno, el tema de... El que veus a Àsia és una preocupació, potser, a lo millor, és una preocupació brutal dels pares per l'educació dels fills. Jo no sé si potser arribem a casos extrems on, com es poden publicar aquests llibres, de quasi abusar del nano amb aquest tema. Però, bueno, no sé, jo el que puc dir és que el meu pare, que no va poder tenir cap educació, i clar, jo vaig néixer en una família bastant modesta, al barri de Sants, en una casa bastant cutre, el meu pare jo el veia que feia de tot, era cobrador de rebuts de la llum, però després
un dia trobaves que hi havia una sala plena de taronges i és que havia comprat doncs, un carro de taronges i llavors anava venent les taronges als colmados. És a dir, feia de majorista de taronges o un altre dia era una altra cosa, jo què sé. I tots els companys que treballaven amb ell feien barbaritats semblants, lluitant, treballant dia i nit, i de tant en tant em deia, estudia perquè no et vegis com mi. Estudia, és a dir, l'obsessió. Jo sempre era el quadre d'honor dels col·legis perquè és que era una cosa que el meu pare m'ho demanava tan bé, però amb tanta... per això vaig estudiar arquitecte tècnic i enginyer al mateix temps, i ell em deia, i per què no estudies dret també? És a dir, jo dic, és que no puc més, no? Vaig fer els ingressos d'enginyeria en matrícula d'honor a totes les assignatures, estudiant una altra cosa. Som dos germans, jo tinc un altre germà que és també doctor per la Harvard Business School, l'únic cas de dos germans. Com devia ser la pressió a casa per estudiar, de sortir de Sants d'una casa i acabar dos a Harvard, no? Bueno, doncs els xinos tenen aquesta pressió. I quan jo vaig començar a Xina, potser em vaig enamorar del país perquè allò semblava Sants quan jo era petit. Fosc, de fum, perquè allà havia Sants, l'Espanya industrial, la gent portava els uniforms, però quan sortien de l'Espanya industrial hi van tots uniformats i amb una bicicleta, no hi havia cotxes, és a dir, allò jo pensava, això és casa. I aquesta pressió per estudiar i aquesta pressió de treballar doncs és el que havia allà. Potser no tornem del tot a aquella història, però una mica sí. Una mica sí, que el de fer un esforç, treballar aquests valors, portar-los una altra vegada una mica a casa. No la protesta, sinó l'esforç. Fem els nanos CEOs. Ara ve la següent ponència, no?